Bé, avui és el Dia Internacional de la Gent Gran i per primer cop a Barcelona la UGT donem suport a aquesta mobilització organitzada especialment doncs, pels jubilats i jubilades de la UGT de Catalunya. Vam presentar precisament la UGT, la Unió de Jubilats i Pensionistes de Catalunya, una resolució a un comitè estatal fa 2 anys i es van comprometre a acabar organitzant un gran acte del Dia Internacional de la Gent Gran per celebrar-ho, perquè estem aquí, i per reivindicar els drets nostres, els drets de pensió, sanitat, dependència i tots els drets de la gent gran. L'any passat no va ser possible, però aquest any sembla que ho hem aconseguit i volem que això obri una senda dels futurs anys. Per reivindicar no només els drets del treball quan estàs treballant, sinó els drets que generes quan estàs treballant, que és una jubilació digna, amb unes pensions dignes, però també al mateix temps un reconeixement al paper de la gent gran. Pel fet de jubilar-te de la teva vida laboral, no pot ser que la societat et jubili de tota la vida en actiu. Per tant, demanar la participació activa de la gent gran en totes les mobilitzacions, en defensa d'estat del benestar, en defensa de la democràcia, de la justícia. De l'autonomia. Avui és un dia important pel sindicat perquè creiem que la gent gran estem gràcies a ells avui aquí el que hem aconseguit. I nosaltres hem de seguir el seu camí de la conquesta de drets socials i laborals. I aquí estem, esperem que això continuï, perquè hem d'aconseguir de demostrar que tenim capacitat de convocatòria, capacitat de defensar els nostres drets, perquè no sabem què pot venir. Recordeu que si és l'últim segon, tot és vida, que no deixarem de defensar ni un sol dels nostres drets, que l'aparentment fragilitat d'una papereta es transforma en un potent mandat democràtic quan la depositem en una urna.